Hola, soy Roberto, soy extremeño, concretamente de la comarca de las Urdes, una maravilla que tenemos al norte de Cáceres, a la cual sigo echando muchísimo de menos, y que su gente, y concretamente mi familia y mis padres, de bien pequeñito al venir aquí m'inculcaron aquello de que allà on vagis, identifica't amb els altres, defensa com el primer el patrimoni dels altres i sobretot fes-te el teu. Només amb aquest entorn, amb aquestes màximes vitals, hem aconseguit que molta gent dels que van venir, avui en dia, hores d'ara ens expressem entre nosaltres en català, malgrat siguem del mateix poble. I això només és per la constància, pel compromís, per la identificació, per l'amor amb una cultura i una llengua, que és ben nostra, i sobretot, si no és per l'acollida i els braços oberts que ens vam trobar d'aquest país, doncs això no seria possible. Amor, compromís i testimoniatge. Això és el més important. Gràcies.